número 10, l'home ocell. Amb la frenada de l'activitat humana, doncs, allà on hi ha tot el brugit de grues, cotxes, mainada cridant, doncs hi regna un silenci antropogènic d'origen humà i es compensa amb els ocells que canten i fan la seva, no? A les teulades se sent el pardal comú, és com un petó, no? El del pardal fa com un... En canta un altre que és la merla, amb vela, i que fa una cosa d'aquest estil. La mallarenga carbonera... Pájaro busca pájara. El colom broquer... La tortura turca, en canvi... El turó fa un cant molt potent i pentasil·làbic. O sigui, justícia, senyor. El que sí que és cert és que estem davant d'un crac.